Bé, bona tarda, bon vespre a tothom i benvinguts a aquest segon acte que fem en ocasió de la col·lecció Tas de Clàssics de l'editorial Barcino, impulsat per la Fundació Carulla. Aprofito per agrair la presència d'en Carles Duarte, el president de la Fundació, i de la meva companya ateneista, la Patricia Gavancho, vicepresidenta de l'Ateneu en aquesta sala. Segon acte, el primer, com sabeu, el vam dedicar a la disputa de l'Asa de l'Ancel Turmeda, que va ser un acte fantàstic, que ens ho vam passar molt bé, i avui no serà excepció perquè estem davant dels textos, un dels textos canònics de la literatura i també de la literatura amb connotacions polítiques que s'ha fet a Catalunya, aquesta crònica de Bernat Desclot, la crònica de la Croada contra Catalunya. Per parlar-ne, com sempre ja sabeu, en aquest acte comencem amb dues intervencions magistrals dels nostres ponents i després ens agrada discutir una mica i sobretot també que vosaltres participeu i sobretot que vosaltres us vinguin ganes de llegir aquests clàssics que, com sabeu, estan traduïts o adaptats, per dir-ho així, al català modern. Per fer-ho tenim el Miquel Desclot, a la meva esquerra. Ell va néixer a Barcelona l'any 52, és poeta, escriptor, traductor i també escriu llibrets d'òpera. El Miquel és un extraordinari melòman. Ens trobem, ara ho comentàvem, molt sovint als concerts que es fan a Barcelona. Ha estat professor universitari entre 1975 i 1992 a Bellaterra i a Durham, a Anglaterra. L'any 92 deixa la docència per dedicar-se plenament a la literatura. Té més de 40 llibres escrits per a infants i joves i entre les seves publicacions cal esmentar els llibres de poesia Cançons de la Lluna al Barret, de l'any 78, un dels seus primers programaris, Juvenília, del 83, Com si de sempre, de l'any 94, o Fantasies, Variacions i Fuga, de l'any 2006. Les seves traduccions, com sabeu, és un grandíssim traductor, versions, constitueixen veritables creacions poètiques aplegades a Per tot coixí les herbes, de la lírica japonesa, de l'any 94, i de Tots els vents, de l'any 2004. La seva obra poètica està recollida en nombroses antologies, ha rebut diversos premis literaris, tant de poesia com de prosa, com el Premi Josep Maria de Sagarra, de traducció teatral, l'any 85, per la versió de Les mamelles de Tirèsies de Guillem Apollinaire, un text també amb molta tradició musical, el Premi de la Generalitat a la millor traducció en vers, l'any 1988, per la versió de Llibres profètics de Lambeth, de William Blake, o el Premi Crítica Serra d'Or a Memòries l'any 1993 pel llibre de Durham, o el Premi Nacional també de Literatura Infantil l'any 2002 per Més Música Mestra. És soci de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, que acollim aquí a l'Ateneu Barcelonès, a les Alçades, i bé, quan vulguis, Bernat, ens pots presentar aquest clàssic. I actualment professor de l'escola d'aquí? Doncs professor de l'Escola d'Escriptura, encara millor. Una de les escoles, com sabeu, una de les escoles amb més clientela del món. Això diuen. Això diuen. Abans de presentar l'obra, m'agradaria presentar el llibre concret, perquè, a part que és un llibre, ha quedat un llibre molt bonic, amb un disseny entre la noblesa clàssica i l'atreviment modern, diguem-ho així. Em fa gràcia explicar que un dia en Carles Duarte, em sembla que era amb el tren, em diu: no voldries fer un llibre d'aquests per nosaltres? I jo vaig dir: prou, i tant que m'agradaria, a mi els clàssics sempre m'han tirat. Però esclar, ja hi havia fet, jo em dedico a fer versos, ja hi havia fet Ausiàs Marc, hi havia fet Jordi de Sant Jordi. Vaig pensar, doncs, escolta, haig de fer el meu besavi, haig de fer el Bernat Desclot. I vam quedar així que faria el Bernat Desclot. Aprofito l'avinentesa per remarcar la qüestió de la identitat. Bernat Desclot no s'ha sabut qui era durant segles. És a dir, un dels cronistes més estimats i més llegits de l'edat mitjana, no hi havia manera de saber qui era perquè no estava documentat enlloc. En un país com el nostre, amb un arxiu de la Corona d'Aragó tan complet, un dels més rics d'Europa, almenys dels arxius medievals, com és que no apareixia un personatge que coneixia tan a fons la vida de la cúria reial? Semblava impossible. Finalment, el Miquel Coll i l'Entorn, conegut com a president del Parlament, però abans conegut com a historiador, va ser professor nostre a la universitat de manera clandestina. És a dir, ens feia les classes en un altell on no ens pogués veure ningú perquè l'assignatura no entrava en el currículum universitari i ens la feia perquè el doctor Comas li havia proposat i ell generosament venia a fer-nos aquestes classes. I ens va fer tot un curs dedicat a les 4 grans cròniques, absolutament apassionant, naturalment. I es va dedicar sobretot a Bernat Desclot perquè era el seu tema. I va ser quan ens va explicar la seva descoberta, que es va publicar, em sembla, als anys 40, ara ho dic de memòria, als nostres clàssics.
i ell va començar a remenar i va començar a sospitar que aquell personatge que coneixia tan bé la documentació reial i els fets de l'època podia ser un tal Bernat Escrivà, que apareixia sovint a la documentació, i que podia ser ell perquè semblava que venia d'una família narbonesa que s'havia instal·lat al Rosselló en un indret que es deia les Clots i que semblava que podia derivar d'un esclot previ. I això explicaria que agafés com a cognom el d'Esclot com a lloc d'origen. L'escrivà es referiria a l'ofici de la família, eren escrivans literalment, i en canvi d'Esclot feia referència al lloc d'origen. Penseu que encara al segle XIV un home de família de notaris com Francesco Petrarca encara no té cognom, fa servir el nom del pare com a cognom. Per tant, els cognoms en aquesta època encara no estan fixats d'una manera molt definitiva. Per tant, a Bernat Escrivà tant li feia utilitzar l'un com l'altre, però per les feines de la cort utilitzava Escrivà i, en canvi, per la seva obra literària utilitza d'Esclot, el lloc d'origen. Quan ens va haver explicat això el doctor Coll i l'entorn, jo vaig pensar, jo soc del Clot. Vaig pensar, jo també soc d'Esclot. I a partir d'aquell dia tot ho vaig signar com a Miquel d'Esclot i m'ha quedat ja per la vida. Per tant, ni ell se'n deia ni jo tampoc, però tots dos ens en diem. A l'hora de triar què feia de la crònica per a aquest llibre, resulta que la crònica és un llibre bastant complex, perquè és un llibre que en són tres, en definitiva. Un és el primer terç que explica els orígens de la família, el segon explica la conquesta de Sicília de Pere el Gran i el tercer explica la invasió de Catalunya per part de Felip l'Ardit de França. Per tant, en realitat són tres llibres que en formen un de sol. I dic això que formen tres llibres perquè estan construïts com a tals. A mi el que més m'impressiona de Bernat Desclot és això que els clàssics ens interpel·lin i jo m'ho prenc com els clàssics m'interpel·len a mi com a escriptor, a més de com a ciutadà. M'interpel·la primer com a escriptor. I el que em meravella és que un home que està en un moment històric en què la llengua literària s'està construint, sigui capaç de construir un llibre tan ben fet, tan ben organitzat. L'organitza, així com Jaume I, que és un llibre poquíssim anterior a aquest, és molt pocs anys anterior al de Desclot. Jaume I segurament el dicta, però parteix d'una experiència pròpia, d'una experiència autobiogràfica. Bernat Desclot, en canvi, no parteix d'una experiència autobiogràfica. Tot això que ell explica no ho ha viscut de primera mà. Pràcticament res no és viscut de primera mà. En canvi, tu ho llegeixes com si fos una novel·la. Està muntat com estaria muntada una novel·la actual. És a dir, està construït. Els personatges estan construïts i l'obra està construïda arquitectònicament, està molt pensada. Això és el que a mi em meravella perquè Bernat Desclot, evidentment, no havia llegit ni Heròdot ni Tucídides, per descomptat, però és que no podia haver llegit ni tan sols els clàssics llatins, per molta formació que tingués. Penseu que Tit Livi, per exemple, encara Petrarca no el podia llegir, l'havia d'anar rastrejant a les biblioteques de l'època i reconstruir la seva obra. Per tant, anar a buscar els clàssics llatins de la historiografia era pràcticament impossible. Potser algun monestir, algun monjo enderiat hi podia tenir accés, però no era habitual. Petrarca, ja dic, es va haver de basquejar a buscar-lo per les biblioteques de tota Europa, anar trobant els trossos que podia per reconstruir filològicament textos que després han estat recuperats totalment, però que en aquella època eren inabastables. Per tant, com un home en aquesta situació, amb una llengua que s'està construint o que està naixent literàriament, sense precedents en el gènere, com és capaç de construir una cosa tan ben feta? I aleshores vaig triar el tercer episodi, el tercer llibre, perquè em va semblar que era el que potser tenia més actualitat, però també és el més dramàtic. El segon llibre, La conquesta de Sicília, pot semblar el més heroic, el més èpic, potser per segons qui el més atractiu, però en canvi la crònica de la croada contra Catalunya és molt més patètic, molt més dramàtic, i com que som un país d'invasions múltiples, doncs em va semblar que continuava tenint una vitalitat i una actualitat que valia la pena de ser recordada. I vaig agafar doncs aquest espai, tot el tercer bloc, menys un capítol important que em vaig saltar.
hi ha un episodi concret dels anys 80, que és la revolta de Berenguer Oller a Barcelona, que és una revolta important que sufoca el rei en un moment que és a Barcelona. Aquesta me la vaig haver de saltar perquè si no em trencava tota la narració final, que és la invasió de França. A mi em fa gràcia que Desclot, sense haver estat, com dic, testimoni d'aquests fets, és capaç de fer parlar el rei de França, és capaç de fer parlar el cardenal, que ell no ha vist mai, els fa parlar com si els hagués conegut tota la vida, és a dir, està actuant de debò com un autèntic novel·lista, com un novel·lista modern. I això és el que a mi potser me n'admira més. M'agradaria llegir-vos en un fragment, si no us sap greu, perquè veieu una mica com ho hem fet. Per fer això, jo vaig voler que el text s'acostés al màxim possible a l'original, perquè la gràcia d'un clàssic és que sigui recognoscible com a tal. Per tant, jo he intentat conservar el màxim que he pogut del seu estil, de la seva manera de construir les frases, el màxim de lèxic de l'època que he pogut aprofitar, entre altres raons perquè jo recordo sempre quan era jovenet i anava a veure en Foix, el poeta Foix, ens aconsellava sempre que llegíssim els clàssics perquè encara ens podien ensenyar molta llengua que avui havíem perdut. I efectivament m'ho vaig prendre així, dels clàssics hi ha molta llengua encara per aprendre i fins i tot molts prejudicis per perdre. Us en explico un de curiós. Fa molt poc em corregien una expressió que jo havia posat en breu. En breu, em van dir, això és lleig, això no, això deu ser del castellà. En breu és una expressió que fa servir Ramon Llull, que fa servir Bernat Desclot, vol dir en breu temps. De vegades diu en breu temps, de vegades diu en breu. Doncs molts d'aquests prejudicis se salten o es perden llegint els clàssics. L'altre dia un amic meu de Vic em deia, diu, escolta, en aquesta adaptació que has fet d'en Llull has dit, o has escrit, li va dir a l'orella. Diu, jo sempre he dit a cau d'orella, però és que en Llull diu a l'orella. Per tant, mirem-nos els clàssics perquè encara ens han d'ensenyar moltíssimes coses de llengua a nosaltres que l'anem perdent miserablement per tot arreu. Deixeu-me llegir un fragment perquè, a més, veureu com ell, fent parlar el cardenal francès, explica tota la història que hi ha al darrere del que vol explicar. Diu, en ser l'endemà al matí, tots es van presentar davant el rei de França, comtes, vescomtes i senescals i altres gentilhomes de la terra. El cardenal va seure dalt en una cadira al costat del rei de França i els altres estigueren a baix. El rei digué al cardenal que proposés i que parlés, i que digués el que li semblava que ara ell havia de parlar primer, ja que era llegat de Roma, i representava la persona del papa. I tots els altres van callar. Amb això, el cardenal digué així. I engega a parlar el cardenal. Són uns parlaments retòricament ben pensats, com els que feia Tucídides, són uns parlaments magnífics literàriament. Surt el cardenal i diu, senyors, nostre senyor Déu ha mostrat gran honor i senyal d'amor i de predilecció al rei de França i a tots els seus antecessors per sempre. Car no es pot trobar, d'ençà que la casa de França es convertia al cristianisme, que mai fos rebel ni contrària en res a la Santa Església de Roma. Per bé que tots els regnes del món hagin estat desobedients una hora o altra a aquella Església de Roma. Però aquest no ho fou mai, sinó que sempre que a l'Església li va caldre ajuda, la hi donà, bona i suficient, al regne de França, que mai no va donar precedència a amor ni parentiu que tingués amb cap príncep terrenal. Per això trobem en les escriptures antigues que Déu mantingués sempre aquest regne i li donà victòria sobre tots els seus enemics. Així mateix, l'Església de Roma reconeix bé l'obediència que li ha retut sempre aquest regne, és a dir, el casal de França, i tant com ha pogut l'ha guardat de dany. Trobem que el que era rei de França en aquell temps vencé i prengué el rei dels Llombards, que es deia Desideri, perquè s'havia alçat contra l'Església de Roma a la ciutat de Pavia. Trobem encara que un altre rei de França molt sant i gloriós, anomenat Carlemany, conqueria el regne i l'imperi de Constantinoble, perquè l'emperador era enemic de l'Església. Igualment, aquell rei mateix conquerí quasi tot Espanya als sarraïns, enemics de la fe, i l'Església el guardonava per això, atorgant-li ajuda espiritual i temporal en la conquesta, segons el seu poder i donant-li d'altra part tota la terra que conqueria.
Trobem encara que antigament l'Església de Roma tingué molts perseguidors i contra tots li donà Déu un rement amb l'ajuda de França. I especialment trobem alguns fets que s'han esdevingut darrerament en els nostres dies, que tots o la majoria de vosaltres sabeu bé com Frederic, emperador de Roma, i Manfred, el seu fill, i Conradí, que eren els prínceps més grans del món, fustigaren i perseguiren quasi sempre l'Església de Roma, i com Déu donà la victòria, per més que fos cosa desesperada, a aquella església, amb l'assistència de la Casa de França, és a dir, de Carles, rei de Sicília, com tantes vegades heu sentit. Tingueu present que aquest Manfred, de qui parla, era el sogre del rei Pere, del nostre rei. I, per tant, aquest litigi, aquesta batalla o aquesta guerra de què parla, és la que justifica justament la invasió de Sicília per part de la Corona d'Aragó. Talment que l'Església de Roma es pensava que tots els seus enemics ja eren morts, però ara s'ha aixecat el príncep més petit del món i més mancat de poder, és a dir, Pere d'Aragó, que com el pobre que va robar pels camins per poder cobrir la seva pobresa amb aquell pillatge, així ell, que era pobre i no li bastaven les rendes, ha vingut a ocupar el regne de Sicília i ha fet els vassalls de l'Església rebel·lar. Però s'enganyen ben bé, perquè es pensen estar ferms amb la protecció d'aquell i s'estintolen amb bastó de canya, com tots sabem que és el seu poder. Però el dany, el deshonor i l'escarni que hagi fet aquell Pere d'Aragó a l'Església de Roma i a la Casa de França, no cal pas retreure'ls ara, que cadascun de vosaltres ho pot pensar fàcilment. Encara més, el mal que hagi fet a la cristiandat crec que ja el sabeu, etc. Continua explicant tota la història i al final el cardenal posa el capell damunt el fill del rei de França, de Carlot, i li diu: tu seràs el rei de la Catalunya que conquerirem. I fixeu-vos què diu: i jo, de part de Déu i del Sant Pare, dic a tots aquells que aniran i portaran armes contra la terra d'en Pere d'Aragó, que els seran perdonats tots els pecats, i que si algun n'hi mor, que Déu no ho vulgui, pujarà tot deslliurat i florit davant Déu, que la seva ànima ni tan sols coneixerà el purgatori. Això s'assembla molt a coses que estan passant ara, Recordeu, la Casa de França sempre va tenir el suport de l'Església perquè realment la Casa de França era probablement el regne més fort i més poderós de tota Europa i naturalment l'Església li feia costat perquè era tradició fer costat als poderosos, naturalment. El papa en aquell moment era francès, però no és per això que l'Església donés suport a França, és que l'aliada principal del pontífex era el casal de França. I em sembla que potser m'estic passant de temps, no? No, portem 20 minuts. Sí? Doncs, si us sembla, jo potser ho deixo aquí perquè és que n'hi ha moltes de coses per dir, però potser llavors no ens quedarà temps. Doncs moltes gràcies, Miquel. Passem a la següent exposició. Tenim amb nosaltres el Carles Casajoana. En Carles va néixer a Sant Cugat del Vallès l'any 54, és escriptor, diplomàtic de professió, és llicenciat en Economia i Dret per la Universitat de Barcelona i va ingressar al cos diplomàtic espanyol el 1980, ha exercit l'activitat diplomàtica a Bolívia, Filipines i a la seu de les Nacions Unides a Nova York. Després fou anomenat ambaixador d'Espanya a Malàisia, Vietnam i Brunei entre l'any 2001 i el 2004. Va formar part del Comitè Polític i de Seguretat del Consell de la Unió Europea. També va dirigir el Departament de Política Internacional i Seguretat del Gabinet de Presidència espanyol fins que a l'agost del 2008 va ser nomenat ambaixador espanyol al Regne Unit. Per tant, ha voltat molt de món. Com a escriptor ha publicat diverses novel·les, algunes d'elles traduïdes al castellà i a l'anglès, i un assaig sobre Josep Pla i Nietzsche. L'any 2009 va guanyar el Premi Ramon Llull de novel·la amb L'últim home que parlava català. De fet, avui ens ha de deixar perquè entreguen a 8:45 perquè entreguen el Premi Ramon Llull i ell forma part del jurat. Per tant, si veieu que ens deixa no és que sigui res personal, sinó que són motius literaris, i l'any 2004 va guanyar el 4è Premi Godó de reporterisme i assaig periodístic amb Les lleis del castell. Evidentment el podeu llegir. Em sembla que és el dissabte a La Vanguardia. Sí. Cada dissabte a La Vanguardia, si no recordo malament. Jo sóc dels que llegeix per internet, per tant no me'n recordo dels dies. I és soci de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Quan vulguis, Carles. Moltes gràcies. Primer de tot, moltes gràcies per la invitació a participar en aquest cicle. Per mi, vaig llegir el llibre i la veritat és que ha sigut un gran plaer. La versió que n'ha fet en Miquel Desclot és magnífica, el llibre és una delícia, es llegeix efectivament com una novel·la
I jo aniré una mica més enllà. És que és una novel·la. Vull dir, aviam, qualsevol llibre d'història que no tingui mitja dotzena de notes a peu de pàgina, per pàgina, ja és una novel·la, oi? La història és sempre relativa. Jo penso sempre en una anècdota d'un polític anglès, escriptor, corsari, que es deia Walter Raleigh, i que va ser empresonat, va passar una temporada a la Torre de Londres. I com que tenia una condemna d'uns anys, va decidir posar-se a escriure una història del món. Són coses que es feien al segle XVII, i va començar a escriure la història del món i va escriure tot un tom, però un dia, a sota la seva cel·la al carrer, hi va haver una baralla. I el resultat de la baralla va morir un home. Ell ho va veure tot el que passava. I va preguntar, i va investigar, i va insistir, i va donar la tabarra, però no va aconseguir mai esbrinar quin era el motiu de la baralla. Mai. Ho havia vist amb els seus ulls. I, bueno, això li va produir va ser una lliçó d'humilitat. Va abandonar el projecte d'escriure la història del món, perquè, clar, si no podia ni tan sols explicar què havia passat a sota la finestra de la seva cel·la, una cosa que ell havia vist. Bé, doncs jo sempre, quan es parla d'història, penso en això. Aquest és un llibre que, primer, la versió que n'ha fet és deliciosa. L'esforç que deu haver fet per mantenir un clàssic, que és un clàssic, ho reconeixem, la llengua la veiem, no és la llengua d'avui, però a la vegada és totalment actual, es llegeix com si fos d'avui, com si ho llegíssim al diari, o sigui que ha fet un esforç realment enorme. A mi m'agradarà algun moment, aniré a l'original per comparar-ho, perquè tinc molta curiositat, però estic segur que l'ha respectat totalment. Però l'esforç és molt gran. Bé, és una novel·la, té una pretensió d'objectivitat, oi? Veiem que ens explica les coses com si, efectivament, com si les hagués vist, com si... Ara, per exemple, veiem sempre que 10 cavallers catalans basten per matar a 100 cavallers francesos i 3 vaixells, 3 galeres catalanes basten per enfonsar-ne 24 de franceses, oi? Això és normal. Hi ha un moment molt simpàtic en què un ballester que defensa la ciutat de Girona mata un comte francès que està en un lloc, no sabem la distància, però sí que només hi ha una escletxa d'un dit i mig per passar la fletxa. Doncs ell apunta, dispara, i no tan sols mata el comte, que està mig malalt, està convalescent, l'home prenent un brou, sinó que mata també, amb el mateix tret, el criat, que li està portant un brou perquè... Bé, són coses així, oi? En aquella època no hi havia, evidentment, no hi havia còmics, no hi havia empreses de publicitat, però hi havia cronistes. Llavors, jo no sé si en Bernat Desclot era en Bernat, en què en Miquel ha dit, però el que sí que sé és que era, lògicament, un empleat de la cort del rei que s'ocupava de fer la propaganda d'aquella guerra, oi? Les guerres necessiten propaganda. Sabem que la primera víctima d'una guerra és sempre la veritat. Llavors, ell s'ocupava de donar la versió catalana d'aquella guerra. Vol dir això que s'allunya gaire de la veritat? No crec, no. Ell ens explica, ens és utilíssim perquè ens explica com era la guerra llavors. I veiem el que eren les guerres de cavalleries de l'edat mitjana. Són unes guerres, els historiadors de la guerra ens expliquen que en aquella època el comerç havia desaparegut pràcticament per culpa de les invasions, dels bàrbars, dels musulmans, etc. Llavors, l'únic que tenia realment valor era la terra. I les guerres es feien per la possessió de la terra. Sempre ha sigut així, és a dir, 2 o 3 segles o 4 més tard, doncs Carles V va dir una cosa referint-se al seu cosí, al rei de França, Francesc I, va dir: el meu cosí i jo ens assemblem molt, tots dos volem Milà. És a dir,
tots dos volien conquerir Milà, tots dos, els governants sempre han volgut més poder. En aquella època el poder consistia a la possessió de terra i en l'edat mitjana això encara era més així. Llavors, les guerres les feien uns professionals, uns especialistes, i aquests especialistes eren els cavallers. I les feien no perquè creguessin en Catalunya o creguessin en França, les feien per benefici propi, perquè el rei o el noble, el servei del qual treballaven, els hi permetia quedar-se en la terra que conquerien. Llavors aquella terra ells la conquerien i podien edificar un castell per conservar-la. I aquella terra llavors tenien l'obligació, havien de jurar lleialtat al rei o al senyor feudal, al noble al qual servien, i havien d'ajudar-lo un determinat nombre de dies a l'any, no tots. Llavors això es va començar a codificar a aquella època i d'aquí venen que es comencés, són els primers textos del dret de la guerra venen d'aquella època perquè s'havia de decidir o aclarir bé abans de començar a fer una guerra qui es quedaria el botí, com es repartiria el fruit del saqueig, etc. Perquè aquesta era la retribució dels que participaven a la guerra. Llavors eren guerres de cavalleries perquè es feien a cavall. Hi va haver una de les innovacions tecnològiques més importants a la història de la guerra és l'invent de l'estrep. Perquè l'estrep permet convertir el cavall, el cavall era un element que donava mobilitat a les tropes. Evident, en aquells moments la necessitaven perquè es tractava de conquerir terra. Però aquesta mobilitat en un moment determinat, gràcies a l'estrep, converteix el cavall en un element militar, perquè permet que el cavaller, sense baixar de cavall ni sense llançar la llança, embesteixi i clavi la llança a una altra persona. Això només es pot fer gràcies a l'estrep. Bé, doncs això són guerres de cavallers i es distingeix el cavaller del soldat que va a peu, que és el servent, aquí. Però es veu clarament en la crònica que un cavaller val per molts servents, lògicament, perquè gràcies al cavall podia atacar a molts més. Bé, tot això ens ho explica, es veu molt bé aquí, oi? En la convocatòria de l'acte es parla de si la guerra és la diplomàcia del feble. Bé, la diplomàcia i la guerra sempre van juntes. Sempre van juntes. La guerra, com ja això ho va dir Clausewitz, el teòric de la guerra, és una de les frases més conegudes, és la continuació de la política per altres mitjans. És a dir, és la continuació de la diplomàcia per altres mitjans. Abans de la guerra hi ha uns tractes. Aquests tractes es trenquen per fer la guerra. I després, quan s'acaba la guerra, es fan uns altres tractes, que són sobre els quals es basa la pau. I durant la guerra també hi ha contactes entre les parts i es manté la diplomàcia. Doncs la diplomàcia i la guerra coexisteixen. De fet, la millor guerra, això ens ho explica Sun Tzu, el teòric xinès, el clàssic, el gran clàssic de l'art de la guerra, la millor guerra, l'art suprem de la guerra, és el domini de l'enemic sense lluitar. És a dir, que la millor guerra és la que es guanya sense haver de pujar a cavall, sense haver de disparar un tret. Això quan és possible? És possible quan el que fa aquesta guerra és realment molt més fort, o és més generós, o té una visió més clara de com acabarà la guerra, perquè diu, si hem d'acabar fent tractes, potser millor comencem fent-los avui. Ara, si això fos així, no hi hauria mai cap guerra. No, de guerres n'hi ha, primer perquè la història de l'home sobre la Terra sempre serà la història del conflicte amb altres, però també perquè hi ha moments en què molts governants prefereixen la guerra a la pau. Per què? Home, perquè la guerra cohesiona les pròpies tropes, galvanitza les pròpies forces,
reforça la identitat, reforça la lleialtat al líder. Llavors, molts governants prefereixen, inclús hi ha governants que comencen la guerra i la volen allargar. Franco, per exemple, la guerra civil, tots els historiadors coincideixen en que la guerra civil Franco la podia haver acabat molt abans. No li va interessar. Per què? Perquè li feia molta més por la pau que no la guerra. Ell necessitava uns anys de guerra per cohesionar les pròpies forces, per castigar els vençuts, per demostrar ciutat a ciutat el que passaria als vençuts si resistien. I per sembrar la por i per aconseguir que després Espanya estigués a les seves mans. Llavors, bé, això què vol dir? Era més fort o més feble? Jo crec que era molt més feble. Si hagués sigut més fort, hauria acabat la guerra molt abans i no hauria tingut aquella por per la pau. La força s'imposa a la guerra, però la victòria de la força és una victòria sempre passatgera. No dura. El que dura és la pau. El que dura és la confiança mútua. El que dura... Però el conflicte també pot durar. El conflicte sempre té una dinàmica pròpia. Els conflictes sempre s'ignora perquè quin va ser l'origen. S'ignora quin és l'objectiu. Això ho tenim ja en els clàssics, la Ilíada. La Ilíada és una guerra que comença per un adulteri, Helena, segrestada per Paris, en fi. Llavors hi ha un objectiu clar que és restituir-la al llit conjugal. Però d'això se n'oblida tothom. Se n'oblida tothom. I el nucli del conflicte és la guerra de Troia. I uns hi van perquè volen conquerir la glòria. Uns altres hi van per afany de poder, uns altres per afany de venjança, uns altres perquè els han enganyat. És igual. Tot això no té importància. Van a la guerra, els cohesiona la guerra. Llavors, aquest és el problema amb els conflictes. Comencen i després és molt difícil frenar-los perquè agafen una dinàmica pròpia. I es necessita molta més força per frenar-lo un cop ha començat, que no abans es pot evitar, oi? De totes maneres, torno a Sun Tzu, la millor guerra és la que no necessita ni tan sols disparar un tret. És la que aconsegueix convèncer a l'enemic abans de començar la guerra. Això exigeix negociació, exigeix diplomàcia, exigeix sobretot una claretat molt gran en respecte als objectius propis i als objectius dels altres. Exigeix comprensió dels objectius dels altres. Molts conflictes caricaturitzaré una mica, però són com aquella família dels dos germans que mor el pare i hereden una casa al camp i es barallen a mort perquè tots dos la volen, però mai s'adonen que un la vol perquè li agradaria passar-hi els caps de setmana tot l'any i l'altre la vol perquè hi vol passar el mes d'agost i que és perfectament compatible. O sigui, la diplomàcia consisteix a descobrir aquesta compatibilitat. Però la pau, a diferència, o el consens o la solució dels conflictes, hi ha una diferència i és que no es guanya, no guanya ningú. A les guerres, quan comencen, això ho veiem a totes les enquestes, això ho veiem a les enquestes, ho veiem als Estats Units cada cop que comencen una guerra, ho veiem a tots els països que comencen una guerra. El governant de torn, la seva popularitat augmenta. Els índexs d'aprovació pugen quan comença la guerra, però a poc després van baixant i la guerra acaba, encara que la guanyi. Tothom se n'ha oblidat, però aquella popularitat del dirigent que va començar la guerra s'acaba i acaba totalment desprestigiat. Llavors això és el que els que poden, els que tenen la força suficient, han de saber evitar. Però per això cal renunciar a guanyar, oi? Cal renunciar a guanyar, perquè quan en una negociació diplomàtica de debò, que mereixi el nom, doncs és una mica com un matrimoni, que és absurd, seria absurd dient
escolta, porteu quants anys casats? 22, molt bé, o 18 o 14. I qui va guanyant? No va guanyant ningú. És a dir, doncs es tracta del mateix, de que no guanyi ningú, de compatibilitzar els objectius dels altres amb els propis i aconseguir que convisquin perfectament. El que aconsegueix això és el que de debò es fa més fort i el que de debò hi surt guanyant. Bé, passem a xerrar una mica. Jo penso que s'han dit coses molt interessants. Seguint una mica el fil de la intervenció del Carles Casajoana ara, parlem evidentment d'unes guerres, d'un paradigma antic de guerres, de la guerra de croades, i a mi m'interessaria, com sabeu, aquest cicle té la saníssima intenció de llegir aquests llibres que comentem des del present, i a mi m'interessaria que parléssiu una mica, també perquè abans el Miquel, diguéssim, no ha descrit tot el que passa en aquest llibre i tot el que s'hi diu. Curiosament, i ara insisteixo, la intervenció de Carles Casajoana m'ho recordava, estem tornant a una espècie de nomenclatura dels conflictes, com per exemple el conflicte que passa a Síria, a una nova nomenclatura medieval dels conflictes. Tornem a guerres de croades, és el cas de l'islamisme amb Síria, per exemple, o Iraq, tornem a una apologia, com passa amb l'estat islàmic, de les escenes d'una cruesa física i d'unes matances espectaculars que després són exposades d'una manera, diguéssim, molt visible. I m'agradaria que féssiu un paral·lel entre aquests dos tipus de guerra. Potser estem tornant a un paradigma, també justament en el que passa en Síria i en Iraq, tornem a veure com hi ha unes creuades per apropiar-se d'un cert territori. Passa amb l'ISIS a Síria, passa també a Tunis, està passant al nord d'Àfrica. M'agradaria també que expliquéssiu una mica, primer que ens expliquessis, Miquel, què és el que passa, és a dir, què és el que s'explica en aquest llibre, i després per veure si podem caçar-hi algunes semblances o dissemblances amb el que està passant ara. Ho dic perquè ara, llegint la premsa internacional, doncs et trobes aquell llenguatge que fa servir el Desclot, el llenguatge de la croada, te'l tornes a trobar en l'actualitat. Doncs l'essència bàsica de la història és que Jaume I, com sabeu, va partir els seus regnes entre els seus fills. I això, naturalment, va ser un niu de problemes, un niu d'escurçons que va fer que els germans entre ells tinguessin conflictes greus. No havia llegit el Rei Lear. Exactament, esclar que no hi eren a temps. El Pere el Gran, veient que Jaume de Mallorca, Jaume, el rei de Mallorca, s'està posant de part del rei de França i que el rei de França, com que Pere el Gran li ha corregut, com diu la crònica, és a dir, li ha saquejat un territori de Navarra del qual ell era senyor, doncs el rei de França decideix que atacarà a Catalunya, però que agafarà per aliat el rei de Mallorca, que naturalment té el Rosselló, per tant té el palau, com sabeu, a Perpinyà, i hi ha una història d'aliances entre el rei de França i el germà del rei Pere, el germà Jaume de Mallorca. Aleshores, el problema és que Pere el Gran se'n va a trobar el seu germà i li diu: escolta, tu estaràs per mi o no? I naturalment el germà el que fa és escapolir-se en un passatge molt divertit de la crònica, que s'escapa a través d'una claveguera, com una pel·lícula americana actual. El rei Pere, per tant, queda burlat i ho aprofita per castigar la gent del seu entorn perpinyanès, però no li serveix de res perquè el poble el fa fora, el poble de la vila de Perpinyà. I per tant ell es retira i aleshores es prepara per la invasió imminent. I efectivament el rei de França agafa tot el seu exèrcit, passa per Perpinyà i finalment puja al Pirineu pel coll de Panissars, vol pujar per Panissars, però naturalment el rei Pere se li ha acostat també per l'altra banda, li ha fet creure que venia amb un gran exèrcit a base de plantar focs durant la nit, enganyar-lo una mica, i el rei francès finalment s'atura i diu potser que provem alguna altra solució, i a través d'un traïdor, un monjo traïdor, un monjo de Sant Pere de Rodes,
que diu hi ha un pas per aquí que no està gaire utilitzat i es podria fer servir. I ven el seu rei i per tant deixa passar l'exèrcit de França per un pas que fins i tot no estava practicable, el van haver de netejar, el van haver de preparar per poder passar. I efectivament envaeixen sense cap problema tot l'Empordà. El rei Pere, per tant, ha de recular, no pot fer front a tot allò i va reculant de Figueres, va reculant de Peralada, va reculant de Castelló. A Castelló, a més, el comte d'Empúries no sap si és gaire fidel, no se'n pot fiar, i per tant va reculant a Girona. Els francesos van envaint, arriben a Girona, intenten conquerir Girona, i llavors el rei Pere fa una cosa molt curiosa, que és que tot i que ell és molt feble, perquè efectivament, com diu el mateix cronista, que va insistint-hi tota l'estona, el rei Pere era pobre, tenia un regne petit i pobre, i és veritat, i a més s'estava passant una època de carestia, per tant, una època difícil. Per tant, el rei tampoc té manera de fer front a tot allò. Per tant, es va retirant, però amb estratègia, pensant que tot aquell exèrcit tan immens no podrà mantenir-se tant de temps al país, perquè li falta vianda. De les vitualles se'n deia la vianda. I ell confia que la vianda li falli i, per tant, intenta, amb els seus vaixells, intenta castigar l'aprovisionament de l'exèrcit francès. I, per tant, el que intenta és, sense lluitar directament amb aquest exèrcit tan poderós, tallar-li les ales. I ho va aconseguint de mica en mica fins que finalment arriben la flota, l'estol, que se'n deia a l'època, que era a Sicília, on havien conquerit l'illa. Aquest estol torna a les ordres de Roger de Llúria i finalment amb aquest estol aconsegueix batre l'estol francès, que era el que havia d'aprovisionar l'exèrcit. Per tant, un cop vençudes les galeres del rei francès, el rei francès es queda acorralat allà dintre. I aleshores venen les pestes, venen les pestilències, venen les mosques, les famoses mosques de Sant Narcís, les mosques que infecten i infesten l'exèrcit francès. Finalment, l'exèrcit francès ha de recular justament per això, perquè es troba que no que l'hagin combatut seriosament, sinó que l'han combatut amb una estratègia, amb guerra química quasi diria, amb mosques, amb fam, i finalment el rei ha de marxar i tan malament ha de marxar que el rei francès mor en el camí de tornada. Però Déu Nostre Senyor és venjatiu i al cap de molt poc el nostre rei Pere, quan se'n va content ja amb la seva victòria, reculant cap al sud, es troba a Vilafranca ja molt malament, cau molt malalt i finalment la història s'acaba amb la mort del rei Pere. Tot això passa en 8 mesos. Tot el que explica Bernat Desclot en aquest llibre passa en 8 mesos, l'any 1285. I s'acaba amb aquesta història tan trista que moren els 2 reis i el país queda devastat, com podeu imaginar, després d'una guerra, i l'exèrcit francès delmat de mala manera. Era l'exèrcit més poderós d'Europa, però era un exèrcit que tenia derrotes sonades, aquestes fins i tot sense rebre baixes directes molt importants. A Agincourt, al cap d'un segle o 2 segles, serà una batalla molt més greu. L'exèrcit francès, tan poderós que era, cau amb una colla de replegats, bàsicament. Doncs els nostres eren tan arreplegats o més, però saben conduir la guerra d'una manera que els porta a expulsar finalment la croada, sancionada pel papa amb el perdó dels pecats de tots els que hi participin. Bàsicament la història doncs és aquesta. Ara parlàvem, el concepte de guerra, no? Ara et deia, tornem a un cert llenguatge que es creia oblidat amb els conflictes contemporanis. Ja sé que és una pregunta de seminari, no? Més que d'un acte. No, però jo, és que escoltant en Miquel, clar, abans tu has preguntat Síria. El paral·lelisme és immediat, és a dir, un exèrcit poderós, el francès en aquell moment, amb gran capacitat d'armament, d'aprovisionament, però, clar, ocupar tot un país és molt complicat per la intendència,
mantenir-s'hi, perquè els altres, clar, compten amb la complicitat de la gent, etc. Doncs això és evident, ja ens ve el cap, què ha passat fa uns anys. Avui hi havia, en el país hi ha el dibuix del Roto. El Roto és un personatge que algun dia li haurem de fer un monument perquè em fa els clava. I avui em sembla, aquest dematí, si no me'n recordo malament, si no era ahir, és fantàstica perquè es veuen uns bombardejos, alguna cosa, i deia aquellos bombardeos son estos refugiados. Clar, hi ha una continuïtat immediata. És a dir, Estats Units va decidir en un moment determinat ocupar Iraq, els hi va passar el mateix que els francesos a la guerra amb el rei Pere. És a dir, sí, és l'exèrcit més poderós del món, però arriba un moment en què se n'han d'anar, perquè no poden controlar allò. Ho van aconseguir, van acabar la guerra, van deixar allà un règim més o menys controlat, però després tot allò ha esclatat. I avui veiem els resultats a Síria. Síria és una continuació, és a dir, aquí, clar, tot això, què passa? La història va més enrere, ara es faran famosos uns diplomàtics, dos diplomàtics que es deien Sykes i Picot. Són coneguts en l'argot, però ara jo crec que es començaran a fer coneguts per tot el món. Sykes i Picot eren un diplomàtic anglès i un francès que van negociar un pacte en 1916 que era com es repartirien anglesos i francesos l'imperi turc en la zona actual de Síria, Palestina, Líban, etc. Doncs allà van fer una partició, van fer unes fronteres. Els anglesos, en aquella època s'ha de dir, la diplomàcia anglesa, en aquell moment, o sigui, estem parlant de l'època del primer ministre Balfour, que és qui va prometre als jueus un estat propi, oi? Doncs mentre ell prometien als jueus un estat propi, els seus diplomàtics prometien al rei, no era el rei en aquell moment, sí, però vaja, de Síria, que si l'ajudava a fer fora els turcs, allò seria seu. I a la vegada pactava amb França l'acord Sykes-Picot repartint-se aquelles terres. Doncs bé, d'aquell triple joc venen els mals actuals, oi? És a dir, els mals actuals no s'ha superat a Israel i a Palestina, no s'ha aconseguit superar avui encara el desastre que va ser l'acord Sykes-Picot i el triple joc dels britànics. I a Síria veiem avui una descomposició total d'un estat que sempre va ser molt artificial, perquè allà l'imperi turc s'organitzava d'una forma molt diferent a com es va organitzar la Síria del pare de l'actual president. El pare de l'actual president tenia una visió francesa de com s'organitza un estat, és a dir, centralitzant-lo amb uns cossos de funcionaris. En fi, un estat era una unitat on tots havien d'estar sotmesos a les mateixes normes, etc. Bé, això va contra la tradició d'allà. La tradició turca era molt diferent. La tradició turca era cada comunitat tenia el seu dret i tenia les seves normes que el sultà respectava. I això passava a l'actual Romania i passava a l'actual Síria. I convivien cada un amb el seu règim jurídic i la seva autonomia dintre. No eren autonomies territorials, sinó eren autonomies comunitàries. Cada comunitat, a cada barri, depenent de a quina religió pertanyia o quina comunitat pertanyia, tenia un dret o un altre, unes normes, uns altres. I així es convivien perfectament jueus, amb armenis, amb palestins, i Síria era un mosaic, oi? Llavors, Assad va mantenir aquesta convivència, però amb un paraigües que era un estat centralitzat de marca francesa.
perquè allò havia sigut colònia francesa, pel repartiment Escaix-Picot. Però, clar, amb la intervenció americana, etc., les fronteres aquelles han esclatat i avui veiem que allò està simplement en descomposició. Descomposició i costarà molt, es necessitaran molts Escaix i molts Picot per tornar a crear un espai de convivència allà. Convivència, sobretot, sense un dictador. Però, mentrestant, ho pagarem, no ho pagarem, vull dir, haurem d'assumir la responsabilitat històrica que té Europa, ho veiem amb els refugiats, etc. Bé, vull dir, torno a la guerra. Sí, les guerres tenen això, que sembla que s'acaben però no s'acaben. I la història té això, que sempre els vells contes tornen, ressorgeixen molts anys després, oi? Per exemple, a mi sempre tinc al cap una pàgina de Josep Pla, que és prodigiosa, com tantes en té, no? Ell va viatjar a Istanbul i jo crec que hi va anar un cop, no sé, l'obra completa i potser hi dedica 10 pàgines, oi? Però arriba i diu, ui, aquí, ell ho veu de lluny, des del Bòsfor, diu, aquí hi ha com unes mesquites que són com bombolles, les compara amb bombolles de sabó. I llavors diu, bueno, es veu clarament quina mena de país és això, oi? Diu, ara hi ha aquí un senyor, bueno, hi ha un tal Ataturk, que clar, que ha portat, diu, el dret civil alemany. Diu, clar, diu, bueno, sí, està bé, com a experiment està molt bé, diu, però bueno, el dret civil no viatja, el dret civil cada país té el seu. Llavors, per més que hagi portat l'alemany, no sé quant temps trigaran a recuperar el seu, però el recuperaran. Bé, doncs això és el que ha passat molts anys després amb Erdogan, oi? La història juga aquestes bromes, fa aquestes coses. El llibre de la crònica és interessantíssim perquè, clar, la llegim avui, és un còmic sobre la guerra. Aquella és propaganda del rei Pere, de la seva victòria sobre els francesos, però a la vegada ens diu molt sobre la Catalunya de llavors i sobre la d'avui. Aquesta és la força dels clàssics, clar. Aquesta és la grandesa. I aquest és el servei que ha fet en Miquel posant-ho en un català que es llegeix, ja dic, com si fos l'ara. Oi? Es llegeix exactament igual, però a la vegada es reconeix perfectament que és un clàssic. Bé, jo sento molt... Les meves obligacions com jurat del Llull m'imposen anar-me'n Bueno, sento moltíssim, m'encantaria poder continuar la discussió. Són les 8 i em sembla que te n'has d'anar. Igualment, mentre agraint-te la teva presència, podem aplaudir abans de que se'n vagi el Carles Casajoana. Només Llull podia guanyar d'esclot, segurament, per tant, diguéssim, tens l'autorització. I ja que ens quedem aquí amb el Miquel, si el públic té alguna pregunta, podem obrir un torn de debat. Igualment m'agradaria insistir també en aquesta, ara que deia el Carles, el llibre ens explica una mica com és la nostra Catalunya d'ara. Podries afegir alguna cosa, això, aquest passe, aquesta passada de gol que ens ha fet el Carles? I després obrirem el torn de preguntes per si voleu intervenir. Hi ha una constant històrica, que és que com que Catalunya ha estat un país petit i pobre de recursos, sempre ha estat feble. I per tant els invasors ho han tingut sempre fàcil. I de vegades ens han envaït amb armes i de vegades, com ara, ens estan envaint amb altres armes. I per tant, jo vaig triar aquest episodi perquè és que em feia pensar en moltes coses d'avui, justament. Com s'intenta trepitjar un país amb armes diferents, però el sistema ve a ser el mateix. És la voluntat aquesta inconcebible de països que no poden suportar que n'hi hagi un altre que no sigui d'ells. És una mentalitat històricament constant. En podríem anar parlant molt perquè la història és molt llarga, és una història llarguíssima que s'ha anat reproduint, però no sé si... Si teniu, ja que tenim encara alguns minuts de l'acte, si voleu fer alguna intervenció, demanar alguna cosa a la persona que ha adaptat el text o fer algun comentari, qualsevol, ja que heu vingut en aquest vespre semiplujós, si voleu intervenir. Sí?
Si s'espera un moment, la Georgina li atensarà un micro i així el podrem escoltar tots bé. Un segon només. És simplement una cosa que no us parleu, que no heu parlat mai, i és que en tota la història l'economia té una importància enorme. I l'economia és la que ha manat sempre a Catalunya. I perdó? L'economia és la que ha manat sempre a Catalunya. Allà em sembla, Georgina. Sí, hola, bona tarda. Portant una mica al terreny actual, el que ens explica una mica el llibre i el context històric del llibre és la impossibilitat de l'emergència de Catalunya com a estat en el llarg plaç, el context de la història, perquè està precisament encaixada entre dos estats molt potents, una Castella que en aquell moment està ascendent i França. Això, amb el temps, repeteixo, és el que explica una miqueta la impotència de Catalunya com a aparició d'estat. Portat a la realitat actual, ja que estem jugant i estem fent aquest joc, m'agradaria saber l'opinió del ponent sobre si realment en l'actualitat estem geopolíticament similar al que estaven en aquesta època, a l'època mitjaval. Home, és bastant diferent, perquè a més eren estats inestables en aquest moment, perquè encara teníem mitja península en mans dels sarraïns, per tant era una història molt més complexa. Però, efectivament, Catalunya ha estat no entre dos estats molt poderosos, sinó entre dues cultures fortament militaristes. Tant França com Castella han estat històricament molt militaristes, molt depredadors. I, per tant, un país petit i pobre que intenta comerciar entremig d'aquests dos ho té dificilíssim. Sempre ho ha tingut molt difícil per això. Aquí, sisplau. No, teníem una... Sí, és perquè, per una banda m'ha cridat l'atenció, però no m'estranya, el fet que el Parlament aquest del legat del Papa, que fa un comentari que vostè ha llegit, de que si Carlomagno va conquerir Constantinoble, i d'això res de res, o sigui, és una pura tonteria. Però el van fer emperador, el van nomenar emperador el papa X perquè van haver sus más i sus menos, que ara ja no val la pena donar-li voltes, però de Constantinople i Carlomagno no tenen res a veure una cosa amb l'altra. Constantinople estava molt feliç. Però una altra cosa, i és que independentment de l'assumpte d'anar a conquerir el territori, és que hi ha una diferència abismal amb la mentalitat d'un poble que s'ha dedicat al comerç des que van començar ja amb els grecs amunt i avall i tal i qual, perquè un poble que s'ha dedicat al comerç mai se li acut d'anar a matar els clients, m'explico? I no ha estat mai la nostra norma d'anar a matar els clients que podem tenir amb el comerç per tot el Mediterrani, que és com ha funcionat sempre això. I tampoc se'ns acut ara d'anar carregant-nos a ningú perquè els hi volem vendre coses i guanyar cèntims. I jo ho veig d'aquesta manera i és la gran diferència que hi ha de mentalitat d'aquells que volen anar a conquerir la casa de l'altre i aquells que simplement el que volen és viure tranquils i vendre'ls alguna cosa de tant en quant perquè callin. És molt ben vist. Teníem una última intervenció aquí davant. Hola, buenas tardes. Quería preguntar qué aspecto religioso había en esa guerra, en la cruzada, ¿por qué intervino el Papa? Si era por una cuestión solamente política o había aspectos más religiosos. Bàsicament política. Bàsicament perquè Pere el Gran havia anat a socórrer el seu sogre a Sicília, que havia estat conquerida per Carles d'Anjou, que era aliat del papa, i aleshores aquesta
aquest sacrilegi que significa per al papa que Pere el Gran se'n vagi a conquerir Sicília a Carles d'Anjou és el que desencadena la ira papal, la ira del pontífex, que no és perquè fos francès, és que, repeteixo, que és que la Santa Seu era aliada íntima de França de molt enrere. Per tant, no era un aspecte religiós com ho va ser fins i tot la famosa croada contra els albigesos en temps anteriors, és un pretext com un altre, és un pretext per sotmetre els senyors d'Occitània, però la croada religiosa era només un pretext. En el cas nostre és que no hi havia ni aquest pretext perquè la gent d'aquí eren catòlics sense cap mena de peculiaritat estranya. Hi ha alguna intervenció més? Doncs bé, moltes gràcies, com us deia, per haver vingut en aquest vespre climàticament complicat i ens veiem en 4 setmanes per parlar de Ramon Llull, que és un senyor que segurament us sona aquests mesos. Moltes gràcies i fins aviat.